estem fent ara el mateix que ja fa 35 anys es va fer justament en aquesta mateixa sala, que és quan, a les acaballes de la dictadura, es va fer tota aquella sèrie de conferències en la qual el llavors activista Jordi Pujol va dir allò de després d'haver fet país ara toca fer política. Solidaritat Catalana per la Independència el que significa és això. El que significa és que centenars, milers de persones arreu de Catalunya, després de molts anys d'activitat cívica, de fer país, en les consultes, en associacions, en entitats, en fundacions, en activitats de tota mena, hem arribat a la conclusió de que l'única manera de tirar endavant la independència de Catalunya, un cop ja estudiat, un cop assumit, un cop mobilitzat, un cop fet tot això que s'ha fet en els últims anys, és anar pels vots, perquè només els vots ens portaran a la independència. Ens hem trobat que durant aquests anys n'hi ha hagut una creixent voluntat i estudi i anàlisi, i sabem unes coses que fa 3 anys no sabíem, sabem que hi ha continuïtat en la Unió Europea i que un estat independent d'un estat membre de la Unió Europea no surt de la Unió Europea, sabem quin és el grau de l'espoli fiscal i a quines matèries afecta, sabem quin és el grau de l'espoli en matèria de pensions i que també en matèria de pensions els pensionistes catalans estan escanyats perquè reben 2.500 euros menys cada any del que tocaria rebre segons les cotitzacions que es paguen a Catalunya. Sabem que els aeroports els tenim bloquejats no és per les lleis del mercat, sinó per tractats internacionals vigents signats per l'estat espanyol que prohibeixen l'ús de l'aeroport de Barcelona i de qualsevol aeroport català. Sabem moltes coses. Com s'ha arribat sempre a la independència? En una situació pacífica, democràtica, cívica, com s'ha arribat sempre a la independència? Sempre ha estat igual. En els últims 20 anys, els 20 països d'Europa que ho han fet, tenim casos de sobre. Què ha passat a tot arreu, a Europa i al món? Que en un moment determinat evidentment hi ha un moviment cívic, hi ha un moviment social, cultural, que qualla en que diversos partits es presenten a les eleccions amb un programa clar, que és dir, si vostè em vota, faig la independència en aquesta legislatura. No faig polítiques socials, no faig polítiques antisocials, faig la independència. I tot el programa electoral al servei d'aquest procés d'independència. De la mateixa manera que fa 35 anys, totes les forces polítiques, les inicials que començaven a quallar dins de l'Assemblea de Catalunya tenien un programa comú, que era l'autonomia, la democràcia. Recordeu? Llibertat, amnistia, estatut d'autonomia. Una societat plural com la catalana, hi ha 6 forces polítiques al Parlament de Catalunya, 3 d'elles són coalicions, es representa d'una manera plural també políticament. No és com la societat espanyola que és bipartidista. Què fa falta? Com ha passat arreu? Presentar-se a les eleccions i guanyar-les, que ja suposa un primer referèndum. Recordeu que deia Fernández Miranda, com es faria la sortida de la dictadura? De la ley a la ley. Hi havia una llei de principis del moviment nacional que deia que irreformable i perpètua. Està vigent en l'actualitat? No. Perquè sempre hi ha una nova legalitat que substitueix l'anterior. Sempre hi ha una nova legalitat que el que fins a aquell moment era legal deixa de ser-ho i a partir d'aquell moment hi ha una legalitat nova. Mai no se surt de la legalitat. Quina serà la nova legalitat? La que fem al Parlament de Catalunya amb una declaració d'independència que constitueix un estat independent i que és reconegut pels altres estats del món. Qualsevol altra via és inviable. I és inviable perquè suposa que dins de la legalitat espanyola la gent se suposa que ha de trencar la legalitat, cosa que és inviable. I són les propostes que estan fent, malauradament, uns partits polítics catalans en la que totes elles tenen una característica, que són una aventura irresponsable i inassolible. I aquí jo voldria dir una mica com el mateix que va passar, recordeu, fa ja 12 anys, un tema relativament menor, en la qual es va establir que les plaques de les matrícules passaven a tenir la indicació d'Espanya sense cap mena d'indicació regional. En cap moment cap partit polític de Catalunya ha aconseguit modificar això, que és una simple ordre ministerial. Què han dit? Que la gent trenqui la legalitat, que es posi unes pegatines en les matrícules. Doncs escolti, és la seva obligació. És la seva obligació no dir trenqui vostè la legalitat i assumeixi els riscos de que li posen una multa i li retiren el carnet de conduir. 12 anys estem així. Què volem, començar una altra vegada aquest procés? És impossible. I és impossible perquè hi ha hagut una sentència, cosa que els partits estan amagant. Hi ha hagut una sentència. El règim constitucional i legal espanyol actual va canviar d'una manera radical amb la sentència del Tribunal Constitucional, que va ser una veritable reforma constitucional. I tot allò que era possible, legalment parlant, abans de la sentència, després de la sentència ja no ho és. Jo crec que aquí l'únic que està dient la veritat en aquests moments és Iniciativa, que diu clarament
volem un estat federal i per a fer un estat federal volem fer un referèndum en el qual la gent pugui votar si vol estat federal, independència o autonomia, i per fer això volem canviar la Constitució espanyola, perquè són els únics que estan dient que el seu objectiu requereix canviar la Constitució espanyola, perquè efectivament requereix canviar la Constitució espanyola. Però els altres directament el que estan fent és enganyar. I enganyar vol dir, miri, el que anem a fer la següent legislatura, Esquerra Republicana de Catalunya, és un referèndum sobre la independència. Doncs no pot ser. I no pot ser perquè el Tribunal Constitucional s'ha carregat la competència de Catalunya en matèria de referèndums, dient expressament que no té Catalunya cap competència ni per regular ni per convocar cap mena de referèndum sobre cap qüestió. Per tant, un referèndum a Catalunya l'ha de convocar el govern espanyol amb el permís de les Corts Generals. Per tant, Esquerra hauria d'explicar com aconseguirà que el president del govern espanyol, sigui Zapatero o sigui el que vingui, convocarà un referèndum sobre la independència de Catalunya per acord del Consell de Ministres i que això serà aprovat per les Corts Generals. Perquè quan diuen, no, és que el que farem serà saltar-nos la llei, doncs escolti, és com les plaques de les matrícules. El Parlament podrà votar el que li doni la gana, però un cop el Parlament aprovi aquesta convocatòria quedarà suspesa per un manament judicial. I aquesta convocatòria suspesa per un manament judicial l'han de posar en pràctica funcionaris. I són els funcionaris, són els milers de funcionaris que han de treballar per organitzar un referèndum, els que han de cometre un delicte de desobediència a l'autoritat judicial per tirar endavant aquest referèndum. Això és el que es proposa a Esquerra? Que els funcionaris tinguin que incomplir la legalitat? És inviable. Caldrà reformar la Constitució. Els socialistes es diuen, no, és que el que anem a fer és reprendre els continguts de l'Estatut. Escolteu, si ha estat anul·lat pel Tribunal Constitucional és perquè era inconstitucional. I, per tant, no pots reprendre cap mena de contingut de l'Estatut sense canviar la Constitució, perquè si ara tornes a aprovar la mateixa qüestió, tornaràs a tenir la declaració d'inconstitucionalitat. Això, com va dir Zapatero, és per a tota la vida. I també, com va dir Zapatero, missió complida. I aquesta sentència també diu una altra cosa, que és la proposta que està fent CiU. Abans de la sentència sí que podia dir-se pot haver un sistema de concert econòmic per Catalunya. Pot establir-se que la Generalitat recapti tots els impostos, el que tenen Àlava, Biscaia, Guipúscoa, Navarra. Només cal que el govern espanyol estigui d'acord, que les Corts aprovin una reforma de la LOFCA. Després de la sentència no. I a més, la sentència, com tots vostès saben, es carrega els fonaments del sistema de finançament de la Generalitat i la pròpia obligació de l'Estat d'invertir a Catalunya, declarant que això és una decisió unilateral que les Corts espanyoles prendran cada any, que el govern espanyol prendrà cada any i que no tenen cap obligació d'invertir a Catalunya res. Després de dir això en aquesta sentència i d'anul·lar aquests preceptes per inconstitucionals, diguem com podem fer un concert econòmic. Doncs sí, molt fàcil. Igual que el referèndum, igual que l'Estatut reprendre els continguts, igual que la iniciativa de fer un estat federal. Molt fàcilment, canviar la Constitució espanyola. També hi ha una altra manera, com es va suprimir la mili. La supressió de la mili, tots sabem, els juristes, que és inconstitucional. Però com es va fer? Perquè ningú va recórrer. Per tant, tot això es pot fer, però de dues maneres, o canviar la Constitució o que ningú recorri. I que ningú recorri vol dir que no recorri ni 50 diputats o senadors del PP, ni 50 diputats o senadors del PSOE, ni cap comunitat ni del PP ni del PSOE, ni el defensor del poble. Si cap d'aquests recorre, es pot fer qualsevol cosa. Es pot abolir la monarquia, per exemple, cap problema. Sí, sense reformar la Constitució, fas una abolició de la monarquia sense reformar la Constitució, ningú recorre al Constitucional, és plenament constitucional perquè ningú ha recorregut. Així és com es va fer la supressió de la mili. Ara, seriosament, com es fa? Reformar la Constitució. I reformar la Constitució es fa de dues maneres possibles. Una, diguem-ne, la senzilla, que vol dir que voten a favor 3/5 parts, 210 congressistes, més el mateix percentatge del Senat, 3/5 parts, més si la desena part dels diputats ho demana, un referèndum a tot l'Estat. I, per tant, 210 diputats mai no es tenen sense l'acord del PP i del PSOE. Mai. I, en conseqüència, tindran que estar d'acord el PP i el PSOE, o ben reformar la Constitució, o ben no recórrer al Tribunal Constitucional, per a que els catalans puguin fer un referèndum sobre la independència, perquè puguem recuperar els nostres recursos per un concert econòmic, per fer un estat federal o per recuperar continguts d'un estatut que s'ha declarat expressament inconstitucional. Opció B, que és la que realment s'ha de fer per moltes d'aquestes matèries, que és la reforma, diguem-ne, reforçada. Fan falta 234 diputats, la mateixa majoria del Senat, 2/3, després es dissolen les Corts, noves eleccions, són elegides unes noves Corts, de nou 234 han de votar a favor i després referèndum a tot l'Estat. Per tant, pensin una mica d'això que significa en la pràctica. Significa que arriba
CiU, arriba Esquerra, arriba el PSC, arriba Iniciativa, arriba el Parlament de Catalunya, un estatut, que per a que fos aprovat pel Congrés dels Diputats necessitava 176 diputats, 176, i no els van tenir. Com pensen ara aconseguir 210 o 274? Com? Ens ho diguin. Com? I segona, suposa que un projecte que digui miri, els catalans poden fer un referèndum sobre la independència. Els catalans poden recuperar i tenir i gestionar tots els seus impostos i vol dir que 22.000 milions d'euros que ara els robem, els deixarem de robar. I per tant, 22.000 milions més per Catalunya, 22.000 milions menys per a la resta dels espanyols. 2.500 euros més per cada pensionista, cada vidu, cada jubilat català, una cosa així com 1.000 euros menys a l'any per cada pensionista, per cada jubilat, per cada vidu espanyola. Te'n vas amb aquest projecte i dius, per als catalans, més poder i més diners. I això ho voten 274 diputats del PP i del PSOE. I després de votar-ho, se'n van a les seves províncies i es tornen a presentar a les eleccions, perquè immediatament s'han de dissoldre les Corts. Y allá arriba un diputado a Zamora y diu, zamoranos, votadme, más poder, más dinero para los catalanes, votadme para que lo vuelva a votar, votadme para que la Constitución dé más poder y más dinero a los catalanes. En nombre del PP, en nombre del PSOE, votadme. A Zamora el voten de una manera esplendorosa, y a Zaragoza, y a Sevilla, y a Madrid, y a arreu. I un cop elegits, tornen a les Corts aquests 274 diputats per a que els catalans tinguin més poder i més diners i puguin fer un referèndum sobre la independència, ja de bestreta. Tornen a votar els 274 i un cop fet això es fa un referèndum a tot l'Estat en la qual tot el poble espanyol unànimement dirà, efectivament, más dinero, más poder i un referèndum sobre la independència als catalanes. Bé, això és el que hi ha. Quina és l'única opció que només permet, que només necessita, que només requereix la voluntat majoritària dels catalans? La independència. Totes les altres requereixen un acord amb el PP i amb el PSOE, un acord amb els espanyols, perquè és canviar l'estat espanyol, és canviar el seu estat, i no volen canviar-lo. És normal, és seu. Els hi agrada, l'han fet. Què és l'única cosa que podem fer per nosaltres mateixos? El que van fer a Irlanda, el que van fer a Noruega, el que van fer a Islàndia, el que van fer a Kosovo, el que van fer a Montenegro, que és votar a favor de la independència. Què ha passat en tots aquests processos? De vegades s'ha fet per un referèndum, amb supervisió internacional, com ara Montenegro, de la pròpia Unió Europea. De vegades s'ha fet per una declaració parlamentària, com ara Eslovàquia, o com ara Islàndia. Però de vegades s'ha fet, que és justament la que ha donat lloc a la sentència del Tribunal de Justícia de la Haia, de Nacions Unides, dient perfectament legítim, cap problema amb el dret internacional, plenament legal segons el dret internacional, no n'hi ha cap obstacle per a la independència de Kosovo declarada de la següent manera. No ho va fer el Parlament de Kosovo. Es van reunir 109 dels 120 diputats del Parlament de Kosovo amb el primer ministre que no era parlamentari, sense convocar sessió parlamentària. No van votar. Van signar un pergamí, perquè l'acte era solemne, per tant era un pergamí, en la qual deien nosaltres, els representants democràticament elegits del poble de Kosovo, declarem la independència de Kosovo. No es va publicar en el diari oficial. Era un acte de 109 persones i això és el que Nacions Unides i això és el que el Tribunal Superior de Justícia diu plenament legal, perquè ho han fet els representants democràticament elegits del poble de Kosovo. Aquí els de tenir una edat recordaran que només en els últims anys, només en la democràcia se'n diu aquella frase de Espanya una i no 51. En la dictadura no es deia. I per què no es deia? Perquè llavors havia de dir Espanya una i no 53. I clar, això ja no rima gaire. I per què? Perquè hi havia dues províncies espanyoles. Quan Ceuta i Melilla no eren províncies, perquè eren places de sobirania, hi havia dues províncies espanyoles, tan espanyoles i tan províncies com Girona o com Guipúscoa o com Toledo. I aquelles dues províncies van deixar de ser espanyoles. L'any 1975 es va canviar la Constitució espanyola, les lleis fonamentals per fer això. Es va fer una reforma o van votar les Corts espanyoles per fer això? No. Unilateralment van decidir, deixant de ser províncies espanyoles i passar a ser la República Àrabe Saharaui Democràtica. Per tant, què podem fer per assolir la independència? Votar la independència. Volem independència? Votem-la. Votem aquelles forces polítiques, no diré quina, m'estimo més que votin vostès, però aquelles forces polítiques que efectivament siguin creïbles, que el que volen, que el que fan, que el que faran és la independència de Catalunya.